Com et comuniques amb la teva gent amb el mòbil? Chats o trucades? Hola a tothom, fins no fa massa. Fer aquesta pregunta hauria estat una mica surrealista. Amb el telèfon mòbil és per trucar, és per moure's I poder trucar des de diversos llocs. Doncs error, no. El telèfon mòbil és, pensa-ho bé, per totes les coses excepte per trucar. O sigui, abans enviem una nota de veu abans que trucar per telèfon. Fem coses molt, molt, molt surrealistes. De fet, moltes de les converses que mantenim amb els nostres familiars I amb els nostres companys de feina ja són via chat. Tenim un munt de possibilitats per fer-ho a través de chats, ja siguin des de grups de WhatsApp fins al chat d'Instagram. Dels grups de WhatsApp ja n'hem parlat moltíssim, però és que ara Mark Zuckerberg s'ha tret de la màniga el fet que crearà, diu, comunitats dins de la xarxa social, dins del chat de comunicació de WhatsApp, I tu diràs, oh, novetat, res de novetat. Això s'ha copiat literalment de Telegram I de Discord. Actualment podríem considerar que aquestes dues solucions són la màxima competència de WhatsApp pel que fa a missatgeria, pel que fa a chat. Han desenvolupat un munt d'opcions I gairebé, en alguns dels casos, són com una mena d'escriptori virtual. En canvi, WhatsApp s'ha quedat molt estancada com un mini chat només per mantenir algunes converses I amb un topall de gent que pot estar en un grup. Per tant, s'han de posar les piles perquè els està fent molta, molta ombra I els està avançant per la dreta a tota màquina, tant Telegram com Discord. De fet, no cal ser una gran multinacional per crear comunitats. Ara diu Zuckerberg que crearà les comunitats com si ell fos el primer. Per exemple, jo soc cofundadora del primer portal de cites en català, quedemonline.cat, I amb la nova versió de la nostra plataforma que acabem d'estrenar, estem fent ja servir fa bastants dies les comunitats. I són un seguit de canals per trobar gent que tingui unes mateixes aficions, unes mateixes afinitats I doncs puguis connectar amb totes aquelles persones. Anem als orígens de tot plegat. Som el 2021, però el 1988, un finès que es diu Jarkko Ollikainen va crear els IRCs. Si tu ets un pioner de la xarxa d'internet, quan no hi havia ni xarxes socials ni blogs, als inicis d'internet hi havia una cosa que es deia IRC, que eren un seguit de chats on anaven a parar en aquests canals de chat gent amb les mateixes aficions, amb els mateixos interessos. IRC, de fet, vol dir Internet Relay Chat, I són els chats del principi d'internet. De fet, al començar internet no era massa per buscar informació, sinó que era una manera de poder-se comunicar a distància amb un seguit de persones. Us podia parlar de Telegram, però és més conegut I jo crec que ara el que s'ha de fer és conèixer què és això de Discord. Molts ho associeu en aquells que tenen, per exemple, canals de Twitch que miren videojocs I que paral·lelament tenen uns chats. Però Discord és una cosa molt més gran, molt més important, molt més àgil. Una característica important de Discord pel que fa a canals, a chat I totes les seves possibilitats és que tant pel que fa a l'àudio com al vídeo tenen molt bona qualitat en la seva versió, diríem, gratuïta. I això és un gran fort. Discord la pots fer servir via navegador o bé descarregar-te-la al teu ordinador. Però clar, som al Mariola Mobile, per tant, hauríem de parlar de com ho podem fer a través del telèfon mòbil. Doncs bé, Discord, molt fàcil, anar a la botiga Google Play, en el cas d'Android, o bé a la botiga d'Apple, en el cas d'iOS. Ens descarreguem Discord I l'únic que hem de fer és donar un correu electrònic, res més. Els dos conceptes importants de Discord són els servidors I els canals. Els servidors serien espais que poden ser públics ja creats, en els quals tu t'hi pots afegir, o també pot ser un servidor que tu creïs per formar una comunitat. Dins del servidor, d'aquest espai gran, pots tenir diversos canals que poden servir per diverses coses. Aquests canals poden ser de textos, memes o gifs, o també poden ser de vídeo I de xerrar a través d'àudio. És a dir, que pot ser amb les tres coses, text, vídeo o àudio diversificats. Hi ha canals de receptes de cuina, hi ha canals, evidentment, de videojocs, n'hi ha moltíssims, però també hi ha
altres coses, diríem, molt més quotidianes, terrenals i que no t'imaginaries mai. Sobretot canals molt especialitzats que pots trobar, doncs, diríem, gent, igual que tu, que és molt aficionada a una cosa concreta. Servidors, canals i, a més, una cosa important a Discord és que amb un nombre il·limitat poden ser, per tant, grans comunitats sense límit de persones. Són grans espais per connectar amb altres persones, per exemple, mirar una pel·lícula alhora i comentar-la a molta gent, classes de cuina, et pots unir a un grup i, a més, té com connexions, pots connectar amb Spotify, pots presentar algunes llistes de Spotify, les pots compartir, pots connectar amb Twitch i amb altres aplicacions que vulguis i, per tant, es pot integrar a Discord amb totes aquestes altres aplicacions. Els fundadors de Discord són Jason Citron i Stan Wyszynewski. La van fundar el 2015. Són i eren entusiastes dels videojocs. Al principi era una eina per a jugadors, Discord, però arran del confinament s'ha disparat el seu ús i ara es pot fer servir també com a escriptori virtual amb diversos canals amb què podies fer diversos projectes, per exemple, a la teva feina. Ha augmentat en un any 300 milions d'usuaris. Microsoft ha intentat comprar Discord, l'oferta era de 10.000 milions d'euros, dòlars diria, però finalment Jason i Stan han preferit la independència i continuen doncs, desenvolupant-se com ells volen. A Discord hi ha grans espais de comunicació amb text, àudio i vídeo i es pot integrar amb altres aplicacions. Hi ha servidors públics amb diversos canals, WhatsApp ho ha vist com una clara competència i ha anunciat, per tant, que crearà comunitats. Diríem que Zuckerberg el que vol fer és intentar, aplicar algunes coses que es fan amb gent més especialitzada, però per tots els públics. I ell el que aconsegueix és popularitzar, tant amb el metavers, aquesta mena de, diríem, escriptori, però en aquest cas de realitat virtual, on hi ha un avatar que ets tu, això fa molt de temps que hi ha un munt de gent que ho fa en confinament, diverses empreses ho van fer, i ara ell el que vol fer és popularitzar i bé, intenta dir que és l'únic que està fent això quan és mentida. En el cas de les comunitats també, segurament, una de les coses bones que farà és que ho simplificarà molt, ho farà molt fàcil i tots ho sabrem fer servir. És una de les, diríem, les coses bones que té Zuckerberg, que ho sap fer de forma molt intuïtiva, molt senzilla, molt simple i que arriba a tothom. Però també té algunes contrapartides, algunes informacions, coses que fa Zuckerberg que no acaba d'explicar del tot. Té un gran problema de reputació, com sabeu, ha fet coses que no hauria de fer, estan voltant pel món uns quants papers d'informació confidencial que no volien que es filtrés, en què s'assegura que hi ha algunes coses mal fetes pel que fa a desenvolupament, pel que fa a les aplicacions de Zuckerberg. Per tant, hem d'estar com a ciutadans alerta, no deixar-ne passar ni una, i per tant també poder fer servir altres solucions, com és el cas de Discord, el cas de Telegram. Les coses es van complicant, però espero que el Mariola Mobile hagi estat útil. No desconnectis de la tecnologia, porta-la al teu terreny, cal treure partit del teu mòbil. Adeu!